Benvinguts a Enroca't en la llengua. En aquest capítol aprendrem la col·locació de les peces. Al començament de la partida hi ha dues torres, dos cavalls, dos alfils, un rei i una dama. Les torres blanques van al costat. Després es col·loquen els cavalls i els alfils. A continuació, la dama es col·loca en el seu color. Si és blanca, a la casella blanca, i si és negra, a la casella negra, i el rei al seu costat. Els 8 peons es col·loquen a la segona fila. En total, hi ha 16 peces blanques i 16 peces negres.